Detingut un policia local a Son Servera per agredir presumptament la seva parella. Els fets es van enregistrar ahir capvespre, quan l'home de 59 anys va intentar estrangular la víctima de 38 amb un mocador gros. La dona va aconseguir fugir i va anar al centre de salut del poble perquè li curassin les ferides. Allà va relatar els fets. Poc després, la Guàrdia Civil arrestava el presumpte agressor. Fonts de l'Ajuntament de Son Servera expliquen que el policia ja va ser denunciat per maltractament fa anys. Va ser suspès 3 mesos de la feina per donar positiu a un control d'alcoholèmia i està pendent d'un judici interposat per un veïnat en qui es va enfrontar al quarter. Es preveu que l'agressor passi a disposició judicial a les pròximes hores. L'Ajuntament espera saber què decideix el jutge per prendre mesures.